Llaudet encara va fitxar un altre jugador negre, el brasiler Walter Machado da Silva, que mai no va obtenir el permís per jugar a Espanya. Per justificar el desengany, Llaudet va pronunciar una frase poc encertada. Llavors va ser quan aquell un nano de periodista em diu: "Senyor Llaudet, i què haurà usted con Silva?" I li vaig contestar: "Mira, maco, el posaré de xòfer, que sempre he tingut il·lusió de tenir un xòfer negre." També li hagués pogut dir: "Què n'has de fotre, tu? Què li importa a usted?" Però va sortir aquesta frase, potser perquè jo era aficionat a anar a caçar lleons a l'Àfrica i amb els negres jo hi tenia pues, molta simpatia. Resultat, pues, que ens vam quedar sense el Silva, i, bueno, sense el Pelé des de l'Ego, i sense el Silva. I va venir aquí una miqueta, bueno, una miqueta no, no diré enfadat. I llavors jo, com a enterar-me d'això, li vaig dir al xòfer del meu pare: "Salvador, deixa'm la teva gorra." Diu: "Que no hem d'anar a rebre el Silva a l'aeroport." "Sí, però hi vaig jo." "I vol la meva gorra?" Dic: "Sí, home, vull la teva gorra." Efectivament, vaig posar la gorra, vaig baixar el cotxe, em vaig ficar a l'aeroport, i quan vaig veure el Silva, digo: "Vengo de parte del presidente para llevarlo a hablar con él." "Ah, muy bien, muy bien." I el vaig ficar en el cotxe, jo de xòfer i ell al costat. I quan vam arribar al club, la gent mirava, el Combes i tots els empleats d'aquests de fanys que són allà, em van mirar amb una cara i van dir: "Per què passa aquí amb la gorra?" Llavors vaig deixar la gorra i vaig córrer cap a la presidència i li vaig dir que me l'acompanyessin allà. I quan va entrar, se'm va quedar mirant i: "Usted, chofer?" "No, soy el presidente." Sí, eso es una cosa así, que todavía debe estar hablando de broma, ¿no? A ver si yo pego un poquito de español. Como había estado impedido de pela Liga Española, que estaba encerrada nas inscrições, né? Eu acredito que o dirigente do Atlético de Madrid ou do Real Madrid, né? Aí lá deve ir com essa, mas é meu amigo pessoal, não tem nada a ver disso.